I més que res, que volíem recordar és que l'onada repressiva aquesta no s'aturarà ni avui ni demà. Però a l'acabament del procés aquest, no el procés aquest que teníem abans, sinó el procés aquest que tenim ara, que aquest ja és republicà completament, el que està clar és que igual que avui i ahir han marxat tot aquest munt de gent que va vindre a Pegamos i que finalment, després de gastar 90 milions d'euros pegant-nos i amb sopars de Nadal, que diuen que no són aquells que necessitaven ells com a policies que són, han acabat marxant, doncs no està ben clar que passada aquesta onada repressiva o la següent, perquè no sabem quan s'acabarà, tot això que ara vorrà estar picant, negant i impedint de tirar endavant, desapareixerà. Tinguem clar que la repressió però que no s'acabarà, perquè després dels regidors, regidores, consellers, conselleres i tothom que la rebrà, ara s'obri un període que serà gener, febrer i vés a saber fins on, en què atacaran salvatgement allò que no han aconseguit poder atacar a través de les urnes, no? Que és l'escola catalana i tot allò que durant aquest temps ha estat dintre del seu punt de mira. I està clar que a partir del dia 4 hi ha 12 companys i companyes de Sant Andreu de la Barca que s'aniran a declarar perquè van debatre amb una escola si a l'1 d'octubre havia passat alguna cosa o no. Una cosa que és perfectament lògica dintre d'una societat que vol una escola democràtica. Però com que l'única escola que tenen i l'única que volen és una escola adoctrinadora, igual que han tingut sempre que han manat ells, és a dir, durant el franquisme i durant bona part d'aquesta espècie de pseudodemocràcia que patim ara, doncs quan en algun centre escolar, en aquest cas d'aquest país, algú posa damunt la taula el tema perquè els alumnes debaten lliurement i expressin totes les opinions diverses, que és amb allò que consisteix doncs, la democràcia, diuen que fa adoctrinament. I està claríssim que ara doncs, tindrem això aquí al davant. Atacaran a càrrecs electes i a més s'hi afegirà l'atac directe a les companyes i companys que des dels centres escolars intenten que les persones que acaben l'ensenyament obligatori i el no obligatori surten com a mínim crítiques i que no es pleguin a qualsevol imbecilitat que des de la televisió o des de les seves tribunes doncs acabin d'alguna manera imposant-nos. Per tot això, evidentment, honorem moltíssimes més vegades. La propera vegada vindrem amb micro perquè, si no, se'ns acaba la veu. I demà al matí, a les 8:30, està convocada a Reus, als jutjats, una concentració per donar suport a les companyes que avui passen la nit a la caserna dels Mossos d'Esquadra de Reus, però que, evidentment, acabaran sortint al carrer perquè està clar que aquest estat i aquesta forma repressiva de funcionament té els dies comptats i potser duraran 5, 6, 7 o 8. Però al final hi haurà el punt final que farà que se'n vagin tots directament allà d'on han vingut, que és precisament des dels inferns del franquisme agonitzant i de la democràcia aquesta estranya que tenim, que precisament anomena això, no? Adoctrinament a debatre lliurement qualsevol cosa que es posi damunt de la taula. Fins demà.